Bon dia a tots i a totes. Soc el Guillermo Chirino, membre del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, que és la plataforma que aglutina les principals entitats juvenils del territori, que representa més de 200.000 joves associades a Catalunya i que té com a objectiu promoure els interessos de la gent jove a la societat i defensar els nostres drets com a col·lectiu davant els poders públics. Justament en aquesta línia participem de les rondes de compareixences parlamentàries, principalment d'una banda per poder visibilitzar la situació d'emergència habitacional i com aquesta afecta el col·lectiu de persones joves i quines són les seves principals conseqüències, i també d'altra banda destacar o defensar, millor dit, en termes político-jurídics, la nova proposició de llei dirigida a recuperar les mesures antidesnonaments anul·lades pel Tribunal Constitucional, que ha aconseguit portar en debat novament el grup promotor de la llei 24/2015. M'agradaria iniciar aleshores aquesta intervenció destacant que el col·lectiu de persones joves, conjuntament amb el col·lectiu de dones monomarentals i el col·lectiu de persones migrades, són dels col·lectius més precaritzats o més vulnerabilitzats en matèria habitacional. I m'agradaria iniciar parlant d'una dada bastant rellevant, que és la taxa d'emancipació. Aleshores m'agradaria indicar que les joves de Catalunya ens trobem a dia d'avui en una situació històricament precària a nivell habitacional, i vull fer èmfasi en la paraula històrica, en la matèria en què a dia d'avui ens trobem al mínim històric del 16,3% a nivell d'emancipació, i segons les dades de la pròpia EPA, de l'enquesta de població activa, dades del segon trimestre, diu textualment que el darrer trimestre la taxa d'emancipació de les persones joves d'entre 16 i 29 anys es situa al 16,3%. En l'anterior trimestre la taxa es situava al 18% i en el mateix trimestre de l'any anterior al 20,9%. En aquest trimestre, per quart trimestre consecutiu, la taxa d'emancipació torna a ser la més baixa del segle, des que tenim registres en l'àmbit emancipatori de les persones joves de Catalunya. Aquesta xifra implica necessàriament que l'àmplia majoria de persones joves de Catalunya, més del 80%, no poden exercir un dret tan bàsic com el d'accedir a un habitatge i poder iniciar o desenvolupar el seu propi projecte de vida. Vull destacar, perquè ens ha passat, que som conscients que alguns legisladors i legisladores es poden qüestionar que el col·lectiu de persones joves defendin una llei d'aquesta envergadura que té relació precisament en matèria de desnonaments. Això passa habitualment, d'una banda, per la perspectiva adultcentrista i d'altra banda perquè en el nostre imaginari col·lectiu el principal problema habitacional de les persones joves és el no accedir a l'habitatge. Tanmateix, i precisament per aquest motiu, voldria assenyalar que tot i que només una petita part de les persones joves poden accedir a l'habitatge i que, per tant, les joves, en termes percentuals, presentem una xifra petita en relació als llogaters i als propietaris, que el 20% de casos de les meses d'emergència habitacional per desnonament eren llars joves. La clau principal de la manca d'accés del nostre col·lectiu és la nostra situació socioeconòmica, que ha sigut especialment agreujada arran la Covid-19, i això és així en la mesura en què el col·lectiu jove, més del 80%, treballa principalment al sector serveis, que ha sigut el més afectat per la pandèmia de la Covid, i també perquè les joves som el rostre visible de contractació temporal. En aquest sentit, també vull llegir textualment, segons dades de l'EPA, que gairebé la meitat de les joves assalariades tenen un contracte temporal. En canvi, entre les persones assalariades de més de 29 anys, aquest percentatge és del 15,4%, i que, com va passar a l'inici de la crisi del 2007, la destrucció d'ocupació està vinculada durant la pandèmia a les persones amb contractes temporals. Això és que en els darrers 10 anys la temporalitat ha tendit a consolidar-se com una forma de contractació entre el col·lectiu de persones joves. Des del Consell Nacional també volem destacar que aquesta sistemàtica situació de desprotecció socioeconòmica provoca que les persones joves, en un desesperat intent de poder exercir un dret tan bàsic virtualment com és el d'accedir a un habitatge, patim una àmplia varietat de greuges. Això és que accedim normalment a l'habitatge quan ho aconseguim fent en condicions totalment precàries. Al quart trimestre de l'any 2020 vam publicar conjuntament amb l'Observatori DESC l'informe de joves llogateres i dret a l'habitatge, i en aquest informe ja vam posar de relleu el fet que més de la meitat de les joves, el 56% de les joves emancipades a Catalunya,
declaraven haver patit abusos en relació a la llar, com poden ser, per exemple, el no retorn de la fiança, i que hi ha un altre efecte d'això, no? D'aquest model productiu que precaritza especialment a les persones joves. De mitjana, les joves hauríem de destinar, per tal de poder viure en lloguer, més del 100% del nostre sou a accedir a la llar, la qual cosa virtualment impossibilita completament l'accés a aquest dret tan bàsic, no? I el principal efecte d'això, no? D'aquesta desigualtat entre el nostre sou i el preu del lloguer, és que normalment sempre ens independitzem quan ho fem en condicions precàries, compartint pis o amb l'ajuda del nostre entorn familiar. Més enllà d'aquestes dades o problemàtiques que tenen a veure amb les nostres condicions materials, també m'agradaria poder destacar en aquesta compareixença com la vulneració d'un dret tan bàsic com el dret habitacional, que és al final del que parlem avui, del desnonament, té conseqüències en l'àmbit del benestar emocional. En aquest sentit, m'estava preparant la ponència d'avui i trobava moltíssimes dades com molt rellevants i molt preocupants, però que al final tenien molt a veure amb el context de la Covid-19 i per tant, de no desvirtuar com aquest debat, he preferit agafar dades de l'any 2017, concretament de l'Observatori Català de la Joventut, de l'enquesta catalana de joventut, que ja l'any 2017, això és abans de la pandèmia, de tot aquest greuge econòmic, mostrava la relació material, o sigui, de les condicions materials i del greuge del benestar emocional i visibilitzava, insisteixo, abans de la pandèmia, com gairebé la meitat de les joves de Catalunya afirmava patir angoixa i ansietat, com un 16% havia declarat haver hagut d'abandonar els seus propis projectes de vida i els seus estudis, o com un 13% afirmava no tenir una dieta bàsica i equilibrada, tot allò per poder arribar a final de mes, principalment a conseqüència de pagar les despeses de la llar. Insisteixo que això són dades prèvies del context de la Covid i que a dia d'avui, segons dades actualitzades de l'administració pública, un 86,1% de la població jove presenta malestar emocional. Això és que aquest greuge emocional s'ha agreujat com a conseqüència molt relacionada de la caiguda de la taxa d'emancipació. I precisament si des del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya volem destacar aquestes dades qualitatives és perquè precisament quan parlem d'aquesta proposició de llei, quan parlem del desnonament i quan parlem del dret a l'habitatge, del que estem parlant és de tot això. Parlem de benestar emocional, parlem d'alimentació, parlem de família i en definitiva parlem de la dignitat dels nostres propis projectes de vida. En aquest sentit sí que crec que, per tant, els legisladors i legisladores no haurien de comparar o cometre l'error de comparar el dret habitacional amb qualsevol altre dret del nostre ordenament jurídic, ni tan sols la resta de drets fonamentals. I això és així perquè l'habitatge és l'eix vertebrador o la base per tal de poder desenvolupar la resta de drets. També, i en aquesta línia, cal destacar que el dret internacional dels drets humans consideren els desnonaments com una de les ingerències més greus del dret fonamental, dels drets fonamentals, i que l'emergència habitacional que patim a dia d'avui a Catalunya i que pot ser agreujada degut a la caiguda de la moratòria vulnera d'una forma flagrant la Declaració de Drets Humans, el Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, la Carta Social Europea, la Constitució Espanyola, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. En definitiva, el que patim aquí a Catalunya és una anomalia en l'àmbit europeu en relació a la protecció dels drets socials vinculats amb l'habitatge, ja que en la resta d'Europa aquests drets estan molt més avançats i molt més protegits i són exemples notoris la normativa de segona oportunitat dels països veïns que, degut a poders fàctics del nostre territori, mai s'ha aconseguit consolidar el nostre territori, o l'efecte de la conseqüència de la regulació dels lloguers, on a la resta dels països són molt més estables, molt més garantistes i amb un índex de mercat amb molta millor relació amb el salari mínim interprofessional de la resta d'estats. En definitiva, no vull fer des del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya un anàlisi jurídic exhaustiu de la proposició de llei presentat, principalment perquè el cos de text presentat ja va ser analitzat i validat pels serveis jurídics de la Cambra Parlamentària l'any 2019 i que de fet aquest text ja va ser aprovat per la majoria parlamentària i que de fet vull també destacar que la justificació per anul·lar
aquest decret llei per part del Tribunal Constitucional a l'any 2019 es va basar precisament en la figura jurídica de decret llei, ja que considerava que només es pot utilitzar aquesta figura en casos d'urgència, i justament això vol dir que no es desvirtua la seguretat jurídica o el marc competencial de l'àmplia majoria de propostes o articulat de la proposta presentada, sinó que únicament el que posava en relleu era que els poders de l'Estat són totalment aliens o no coneixen la situació d'emergència habitacional i el drama de milers de famílies que es troben a l'espera d'un desnonament. Per tot això, només em queda destacar que l'objectiu de la proposició de llei que es presenta durant aquests dies és garantir el dret a l'habitatge i posar fi a l'emergència habitacional que patim a Catalunya, i que aquesta proposició de llei, de fet, és idèntica, aprovada per el mateix Parlament a l'any 2019, només amb algunes ampliacions de certs apartats que no fan més que donar una major seguretat jurídica i social a les persones afectades. Un exemple d'això és que canvia el terme jurídic de gran propietari, que passa de ser de 15 propietats a 10 per considerar aquest terme, la qual cosa, de nou, no només està més alineat i té una major relació amb el que la societat civil catalana considerem que ha de ser o ha d'anar el nostre model productiu o la nostra validesa en l'àmbit habitacional com a país, sinó que a més genera una major seguretat jurídica en la mesura en què a nivell estatal el gran propietari ja és a partir de 10 propietats, i per tant això no fa més que generar un ordenament jurídic més homogeni en la matèria de l'habitatge. Per terminar la meva compareixença, només vull remarcar que aquestes mesures que la societat civil organitzada porta reclamant durant anys són de mínims, són de caràcter urgent, i que cadascuna d'aquestes mesures respon a una problemàtica molt específica, però que de fet aquestes mesures estan totalment interconnectades, interrelacionades entre si, de manera que formen un únic corpus, un únic text, i per aquest mateix motiu en cap cas s'han d'encapçalar o s'han de descafeïnar cap mesura per separat, en la mesura en què això podria provocar com la pèrdua d'efectivitat per assolir l'objectiu principal, que de nou, insisteixo, passa per garantir el dret a l'habitatge i posar fi a l'emergència habitacional que patim.